Bon dia, bona tarda, un dia així gris, però que agraïda que és aquesta pluja. Benvinguts en aquest acte institucional organitzat pel Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i també pel Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya. D'aquí a pocs minuts farem entrega dels títols dels nous col·legiats, aquests nous companys i companyes que a partir d'ara us acompanyaran en aquesta aventura, en aquest trajecte, en aquest camí professional. I és que l'acte d'avui certifica que aquesta família professional dels gestors administratius segueix creixent i a més també reivindica la magnífica feina que feu com a col·lectiu. De manera que per celebrar que el col·legi i la família que en formen part i la professió creixen, avui també lliurarem guardons als col·legiats que celebren el 10è, el 25è i el 50è aniversari de col·legiats. Moltes felicitats a tots i a totes. Per arrencar, demanem, sisplau, al president de la delegació de Girona del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya, el senyor Jaume Vilanova, que ens acompanyi a l'escenari i que ens dediqui unes primeres paraules, sisplau. Bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies per acompanyar-nos a l'honorable conseller de Justícia, Ramon Espadaler, a la secretària general de Presidència, Eva Jiménez, a l'il·lustríssim alcalde de la Vall de Bianya, Santi Reixat, a la resta d'autoritats, representants de les administracions, col·legis professionals, a los presidentes y representantes de los colegios profesionales del resto de España i a tots els acompanyants i col·legiats. És un honor poder celebrar aquesta festa professional en terres gironines, concretament a la Garrotxa. Amb aquesta festa volem donar la benvinguda als 78 noves incorporacions que aquest darrer any ha tingut el col·legi. Vosaltres sou el futur i avui rebreu aquest reconeixement. Com a delegat a Girona del Col·legi de Catalunya em toca fer d'amfitrió i amb tota la junta de la delegació ens agradaria que tinguéssiu un bon record d'aquest dia. Molts de vosaltres us deveu recordar de l'última festa professional que vam fer a Girona. Va ser l'any 2016, ara fa 8 anys. Vam anar al Mas Marroc. L'altre dia, revisant un retall de diari de la festa, hi sortien 3 persones que ja ens han deixat. En Venanci Blanc, delegat de Lleida, en Joan Roig, delegat a Girona, i el meu pare. Ells van fer molt pel col·legi i voldria tenir un record per ells i tots els gestors que ens han deixat en aquests últims anys. Hoy contamos con la presencia de todos los presidentes de los colegios de gestores de España, sin excepción alguna. Esto es una satisfacción, ya que estamos en un extremo del país y habéis hecho el esfuerzo de estar aquí presentes. Además, es un honor de haber celebrado en el día de ayer del Pleno del Consejo General de Colegios Administrativos, del Colegio de Gestores Administrativos. Me gustaría que aprovecharais para disfrutar del territorio. Estamos en la Garrotxa, tierra volcánica que hoy nos llueve un poco y de vegetación frondosa, en uno de los mejores restaurantes de la zona, Cal Enric, que cuenta con una estrella Michelin, donde disfrutaremos comiendo productos muy típicos de la tierra. Además, estáis alojados en Girona y tenéis la suerte de coincidir con las fiestas de la ciudad y las podéis disfrutar. Profesionalmente, los eventos nos refuerzan. Podemos tejer lazos y con la incorporación de nuevos colegiados, aumentar el músculo profesional. En toda España ya somos 7.000 colegiados y nuestro objetivo tiene que ser
llegar a los 10.000 con pocos años, porque si no, no se nos tendrá en cuenta. En Girona hemos sido pioneros del nuevo sistema de tramitación de los canjes de permisos de conducir. Me gustaría dar las gracias a los representantes de la Dirección General de Tráfico que lo han permitido y esperar que se pueda trasladar al resto de províncies. Sempre em diuen que sóc pesat i que parlo massa de Girona, però avui em toca. Quan vam entrar, ara fa 6 anys, la Junta actual a la delegació, ens van proposar com podríem millorar el servei que oferim als col·legiats. El primer repte va ser el canvi de seu, a la seu col·legial de Girona, que s'havia fet petita. Ens va enganxar la pandèmia, però ara ja fa quasi 3 anys que la vam inaugurar. Això va ser una satisfacció majúscula i m'agradaria donar les gràcies al Col·legi de Catalunya per recolzar-nos. Un segon repte també va ser el màster en gestió administrativa a la Universitat de Girona. Va costar molt d'aconseguir i aquest any ja hem començat la 4ª edició. Amb el màster incorporem nous col·legiats i ens ajuda a reforçar el múscul professional. El tercer repte va ser la formació de reciclatge professional, donant un servei íntegre tant als col·legiats com als personals dels despatxos, perquè estiguin ben formats. Podem dir que som un dels col·legis professionals amb presència a Girona més ben valorat en formació i això ens omple de satisfacció. Tot això és orgull gironí, que ara està de moda amb el futbol, però és gràcies a l'excel·lent equip humà que té el col·legi. No m'enrotllo més, només agrair l'esforç fet pel personal, pel nostre personal, que sense ells no hauria estat possible, i dir-vos que tots avui heu de gaudir de la festa, tant els homenatjats com els que ens acompanyeu. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vilanova. Ara li dono les paraules, sisplau, del senyor Josep Ribó, president del col·legi, que ens acompanya aquí a l'escenari. I ens adreça també unes paraules. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Honorable conseller de Justícia i Qualitat Democràtica, alcalde de la Vall de Bianya, secretària general de la Presidència de la Generalitat, autoritats, presidente del Consejo General de Gestores Administrativos de España, presidentas y presidentes de colegios de gestores, benvolguts companys, companyes, amics, amigues. Per començar un acte com aquest, vull agrair i felicitar especialment aquells companys i companyes que avui celebreu el 50è, 25è i 10 anys de professió. Gràcies al vostre esforç, gràcies a la vostra lluita constant, avui som el que som. També donar la benvinguda als companys i companyes que avui inicieu els primers passos com a gestors i gestores administratives. Us espera un gran camí per recórrer i us vull oferir el meu suport com a president i dir-vos que teniu a la vostra disposició un col·legi professional que us facilitarà eines y os donará suport en el vostre día a día. Un acto de estas características es también un buen termómetro para medir la salud de nuestra profesión. Y no me cabe duda de que el diagnóstico es muy favorable. Hoy podemos decir con orgullo que en el Colegio de Cataluña hay más de 950 gestores en activo, colegiados. Claro, esto solo es una cifra, pero una cifra simbólica y una cifra representativa que expresa un crecimiento importante en los últimos años, fruto del esfuerzo, fruto de la dedicación de todos los que ejercemos nuestra pasión, nuestra profesión con pasión y responsabilidad. Nuestra labor es reconocida por profesionales y empresas, y es esta reputación la que está ayudando a nuestra profesión a que sea un polo de atracción para nuevos colegiados. Gracias a todos vosotros, gestores administrativos, que trabajáis con seriedad,
con pasión, con responsabilidad, nuestra profesión es cada vez más puntera y eficiente. Estamos dando respuesta a la sociedad en un contexto económico que evoluciona constantemente. Y sin duda esto no es nada fácil. El trabajo de cada uno de vosotros es nuestra carta de presentación y el trabajo colectivo que hacemos como colegio pretende ayudar a los gestores administrativos a crecer como profesionales y como despachos, que dispongan de los recursos materiales necesarios para desarrollar su actividad. Los gestores administrativos somos una pieza clave en la relación entre los ciudadanos, las empresas y la administración, y queremos seguir siéndolo en el futuro para contribuir al progreso de la sociedad. Hemos sido pioneros en la adopción de herramientas tecnológicas en cuestiones relacionadas con la gestión administrativa y no nos podemos detener. La tecnología sigue evolucionando y la irrupción de la inteligencia artificial va a llevarnos a paradigmas inimaginables en este momento. En este contexto, en nuestra profesión debemos ser capaces de implementar estas nuevas herramientas de trabajo para que redunden en beneficio de ciudadanos y de empresas y que esto mejore sus relaciones con la Administració. El Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i el col·lectiu que representa no vol ser una peça passiva de la societat. Ens volem comprometre, de manera que el nostre col·lectiu ha de ser un element de gran importància en el desenvolupament econòmic del país. De la mateixa manera ho ha fet l'Administració. En aquest sentit, cal felicitar el Govern de la Generalitat de Catalunya per al recent pla anunciat Pla de Reforma i Millora dels Serveis Públics, que inclou, entre moltes altres qüestions, l'eliminació de la cita prèvia obligatòria i una simplificació de l'organització administrativa. La suma de l'esforç de tots ens portarà a una societat cada cop més justa, una societat cada cop més transparent, així com una economia en creixement capaç de donar resposta als ciutadans i ciutadanes en forma de benestar. Aquesta suma d'esforços no és un parlar per parlar, doncs des del Col·legi de Gestors Administratius de Catalunya ho tractem de fer realitat desplegant una intensa activitat institucional. Els nostres acords amb diferents i destacats actors de l'àmbit públic i de l'àmbit privat, per descomptat, del nostre país, són exemples d'iniciatives que busquen, des de les diferents perspectives, avançar i impulsar millores per a ciutadans y para empresas. Dejadme que en la parte final de mis palabras haga referencia al futuro de nuestra profesión. Un futuro que se encuentra, como no podía ser de otra forma, en las universidades, con los másters que dan acceso a nuestra profesión. Me hace especial ilusión ver que año tras año los 4 másters que impulsa el Colegio de Cataluña son objeto de interés en los jóvenes diplomados, en los jóvenes graduados. Es para mí, y espero que para todos, un motivo de orgullo y satisfacción que augura un gran presente y un mejor futuro en nuestra profesión. En este sentido, aprovecho para agradecer el brillante trabajo que están haciendo la Universidad de Barcelona, la Universitat Abat Oliva-Seu, la Universitat de Girona i la Universitat de Lérida. Així doncs, per anar acabant, vull reiterar les meves felicitacions a tots aquells que avui rebran el coneixement de la trajectòria de 10, 25 i 50 anys i donar la benvinguda a tots els que enguany us heu d'incorporar. Avui sou, sens dubte, vosaltres els protagonistas. Por supuesto, mi agradecimiento a todos los compañeros y compañeras de otras comunidades autónomas que se han desplazado para acompañarnos en la jornada de hoy. Y també als responsables de les administracions i universitats que avui ens acompanyen. Muchas gracias, moltes gràcies. Gràcies, senyor Ribó. El president del Col·legi feia esment precisament que avui ens acompanya l'honorable senyor Ramon Espadaler, conseller de Justícia i Qualitat Democràtica, que li demanem, per favor, que ens adreci ara unes paraules. Moltes gràcies. En primer lloc, moltes gràcies per haver-nos convidat a poder participar de la seva festa anual. És un goig
portem la secretària general de Presidència que m'acompanya en aquest acte 3 mesos escassos, ell una mica menys, fins i tot amb la responsabilitat al capdavant del govern de la Generalitat, i per tant agraïm aquesta possibilitat de contacte amb diferents institucions, en aquest cas els seus col·legis professionals. Senyor alcalde, moltes gràcies per acollir-nos aquí, senyors presidents i degans del Col·legi de Gestió Socials. Presidentes que nos acompañan del resto de colegios en el ámbito de España, bienvenidos a un territorio magnífico. Han visto lo precioso que está Girona y lo precioso que está la Garrocha, aunque ahora llueva, pero es un paisaje absolutamente maravilloso y creo que van a disfrutar también de la gastronomía, algo que también une y es importante. Per tant, en primer lloc, aquest agraïment de poder compartir aquest acte. Segona qüestió, felicitar a totes aquelles persones que porten 50, 25, 10 anys d'exercici de la professió, que per tant l'han honorat, l'han servit, han estat útils en definitiva al conjunt de la nostra ciutadania. Per tant, és de justícia que hi hagi aquest reconeixement de persones que porten molt de temps, en alguns casos fins a 50 anys, servint a la ciutadania des de la professió de gestors administratius que en definitiva apropen allò tan complicat que a vegades és l'administració a la ciutadania, a les empreses, a les petites, grans, a les pimes, als autònoms, que tenen molta dificultat a vegades d'interlocutar amb l'administració. Permetran que m'excusi perquè jo just després d'això no em podré quedar quan es facin els guardons, perquè tinc un altre acte per agenda de servitud al que no podia exposar-me, però en qualsevol cas queda feta aquesta sincera felicitació. Mireu, el govern de la Generalitat es va marcar des del principi mateix, des de la presa de possessió del mateix president Illa, entre els 3 grans objectius, un que era aquesta tercera revolució en la que estem immersos com a país, i aquest és un tema molt central en l'acte que avui ens ocupa, que té moltes derivades de com afrontem aquests reptes de la digitalització, d'aquesta tercera revolució que tenim i que vivim com a país, tots, sense excepció, l'administració, vostès, el món econòmic, les empreses del territori, el conjunt de la ciutadania, i en aquest context se situa un aspecte rellevant del que ara se n'ha fet referència, que és aquest pla de reforma de l'administració. I això té molt a veure amb la seva professió. Al capdavall vostès, tots, sense excepció, són d'alguna manera aquesta interfase, aquest vincle de fer intel·ligibles aquelles coses que a vegades l'administració no són prou capaços de fer prou planeres amb la ciutadania per tal que puguin, evidentment, complir les seves obligacions, a més de fer-ho a temps, fer-ho amb celeritat i de conèixer un marc normatiu que a vegades per un autònom, per un professional, per una empresa gran probablement ho té molt diferent perquè té recursos, però per les pimes, molt particularment, i pels particulars, jo abans ho feia una vegada a l'any, acudeixo a vostès, com es poden imaginar, tenen aquesta funció d'interlocutar, de facilitar les coses. El govern de la Generalitat, i això podria ser molt més explícit, la secretària general del Departament de Presidència, ha agafat aquesta línia de treball estratègica. Estratègica, no és una política sectorial només d'un departament, sinó que tenyeix l'acció de govern de tots els departaments, sense excepció, perquè hi ha tràmits a davant de tots els departaments, n'hi ha a davant d'Agricultura, n'hi ha a davant de Justícia, n'hi ha a davant d'Empresa, per descomptat, com a línia estratègica i de fons aquesta reforma de l'administració, que potser ha estat molt visible el tema de la cita prèvia, que és un punt de calvari per molts dels ciutadans que acudim a l'administració. Jo l'he viscut, en alguns casos, des del Departament, per exemple, de l'Interior, haver de demanar cita prèvia quan s'han robat el rellotge, perquè d'alguna manera és una cosa exasperant. Per tant, superar aquestes qüestions, potser és la part més visible, però jo crec que a sota aquesta punta de l'iceberg, que això és molt vistós, hi ha una reforma potent, una transformació potent, una voluntat de posar al dia, de modernitzar, de simplificar, de fer més eficient l'administració. Aquest és un repte gegantí. Aquest no és un repte menor, ni tan sols crec que s'exhaureixi en una sola legislatura, sinó que requereix del consens, de molts punts de la pròpia administració, de la participació dels molts i bons servidors públics que hi ha a l'administració, en aquest cas a la Generalitat, i per extensió podem dir als ajuntaments i a la resta d'administracions. És una proposta en qualsevol cas ambiciosa. També aquesta
aquest repte els afectarà a vostès, perquè hem de ser capaços de canviar, de facilitar, de simplificar, de fer més amable la manera com vostès interlocuten amb l'administració i amb el conjunt de ciutadans. I aquest és un repte que no és menor, sinó que és un repte de legislatura, però que jo no soc qui per avançar-me a coses que es prendran aquesta mateixa setmana i que una mica així a cau d'orella em deia la secretària general. Per tant, aquest és un pla cert que es va anunciar des del minut zero, pràcticament, de l'existència del govern i que anirà veient la llum en aspectes concrets. S'han creat ja els grups de treball, crec que fins a 12 grups de treball per anar treballant cadascun aspectes diferents, i això anirà confluint i anirà donant resultats. No caldrà esperar al final de tot, sinó que ja s'aniran concretant en el camí un conjunt de resultats. Per tant, això impactarà, esperem, desitgem, i aquesta és la fi, de manera positiva en el seu dia a dia, en la feina que fan vostès com a gestors administratius. Més enllà d'això, jo voldria compartir també una reflexió amb tots vostès. Jo crec que no els diré res que no sàpiguen, que el gestor administratiu, i ha quedat clara constància en les intervencions que m'han precedit, és un professional en formació permanent. Fa goig veure com les universitats, i més les universitats territorials, tots els respectes pels de Barcelona, som fora de Barcelona, hem dit la Universitat de Lleida, la Universitat de Girona, a més de la Universitat de Barcelona, òbviament, estan treballant en fer formació continuada i hi ha una voluntat del col·lectiu de la professió de formar-se, això és molt important. Per tant, facilitar-los per aquesta iniciativa, que això vol dir al capdavall rigor, la normativa canvia constantment, i abans ho parlàvem informalment, per tant, és necessari aquesta posada al dia i és necessària aquesta mirada des de la formació i des de la universitat. Rigor. L'altre aspecte que jo destacaria de la seva opció és confiança. Jo abans també ho parlàvem amb una certa informalitat, té una particular confiança en el seu gestor, fins i tot per assessorar-se de qüestions que no són estrictament les de la funció del gestor. Això ho he fet. Escolta, això com ho veus? Com ho faries? En certa manera té aquest punt de conseller que probablement altres professions molt respectables, com totes elles, no tindrien aquest punt de connexió, de confiança, i per tant això és positiu. I l'altre, no menys important, que és la de ajudar a fer amable la cara de l'administració, que a vegades té aquesta complexitat, aquesta dificultat, aquest desencontre, aquesta vegada selva administrativa, que quan un s'hi apropa ho fa amb dificultat. Els gestors moltes vegades el que fan és traduir el llenguatge comprensible, allò que l'administració hauria de ser capaç d'explicar en llenguatge comprensible i que a vegades no sempre és. La voluntat del govern, en definitiva, és avançar en aquest camí de la simplificació, de la racionalització, de la millora dels serveis públics, perquè tot plegat, i acabo, respon a un lema que vostès hauran sentit en boca del president des del minut zero i que segueix presidint l'acció del govern de la Generalitat, que és el d'unir i servir. I quan parlem d'unir i servir, parlem de no fraccionar la societat, sinó de trobar elements de cohesió a la societat, i això ens portaria a moltes altres reflexions, però en el capítol del servir també vol dir que la gent, que els ciutadans percebin uns serveis de qualitat d'acord, i d'això vostès també en saben molt, amb aquells impostos que paguen. Que diuen, escolta, jo tinc una sanitat, jo tinc una funció pública, jo tinc uns serveis públics que estan d'acord, perquè són la millor garantia, en aquest capítol del servir, i totes les reformes que hi van associades, són la garantia precisament de mantenir aquesta cohesió social i de tenir allò que tots, sense excepció, estic segur que volem, que és un país de qualitat. Gràcies per convidar-nos. Gràcies per escoltar-nos. Enhorabona a les persones que rebran avui els guardons d'aquests anys de trajectòria i desitjo que tinguin una molt bona jornada, més enllà de la pluja, que em sembla que ara s'intensificava una mica, però que gaudeixin del paisatge únic, de la gastronomia únic i de les relacions personals que aquests foros permeten i que a vegades el dia a dia ens ho impedeix, o les pantalles que vam aprendre a fer anar tots arran de la pandèmia ens ho dificulten. Que passin una molt bona jornada. Gràcies. Gràcies, conseller. Doncs bé, després d'aquestes primeres intervencions, ara sí que comencem ja amb el lliurament de títols i guardons. Començarem pels nous col·legiats. Per tant, ara demanaré que a l'escenari
m'acompanyin diverses de les autoritats que avui són aquí amb nosaltres per anar procedint al lliurament d'aquests títols. Serà una dinàmica que intentarem agilitzar, ara de seguida els explico d'entrada. Demano, per favor, que m'acompanyin aquí a l'escenari el senyor Josep Ribó, president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. El senyor Fernando Santiago, president del Consejo General de Colegios de Gestores Administrativos. El senyor Pau Garcia, president del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius. El senyor Enric Oller, president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Tarragona. El senyor Jaume Vilanova, president delegat del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya a Girona, i la senyora Aurora Rodés, tresorera del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. Perfecte. I ara us explico com funcionarà. Demano també que m'acompanyi el Marc Jiménez, que és el secretari del Consell, que anirà llegint els noms, benvingut, dels col·legiats. Els anirem anomenant en grups de 6 en 6. Per tant, a mesura que el Marc digui el seu nom, sisplau, si poden anar passant cap a l'inici, podríem dir, de la filera, els donaran el seu títol i aleshores farem la fotografia de grup. Per tant, ens aturarem un momentet, immortalitzarem el moment, que és important, i després seguirem amb les següents tongades de 6 en 6. Per tant, si ho tenim tot a punt, estem llestos a l'escenari. Marc, Perfecte. tot té bé. Bon dia a tots. Comencem. Carles Arabau Rodríguez, Iria Blas Florido, Maximilian de Queretjian García, Ekaterina Belocón, Miquel Trull Bau, Mireia Dols Rodes. Si ara ens col·loquem de cara al fotògraf i segueixen les seves indicacions i així ho tindrem tot enllestit. Perfecte, enhorabona. Seguim, endavant. Enric Zamora Garrido, Marta María Enric Tuset, Ana Carolina González, Dasara Hassani, Emma Hernández Vázquez, Carl Holliger. Pot ser que ens falti algú, Marc? Sí. Sí? Algú ha pogut venir? Algú potser no ha pogut venir? Doncs sembla que els tenim tots a l'escenari. Fem la fotografia. Et sembla, Marc? Sí, perfecte. Som-hi, doncs. Enhorabona. Monse Napuja Laguna, Ismael León Blanco, Alicia Yarras Larreguela, Olivia López Arnal, Magdalena Velarde García, Paula Juliana Martínez Monroy. Aviam anem pujant, els tenim pràcticament a tots. Sí, si poden seguir les indicacions del fotògraf ens anirà molt bé Perfecte, si poden avançar-se un palet, molt bé, fantàstic. Atenció que no perdem el títol, Ara que l'hem aconseguit. Amb el que costa. Per això mateix. Tenim la fotografia? Marca ells, sí? Perfecte, gràcies. Enhorabona. Felicitats. Ana Muñoz, Marisol Navarro Asencios, María del Mar Ordóñez Tomás, Zulma Marcela Vargas González, Claudia Marcela Río Seco Bond, Flor Rojas Dávila. Avancin-se una mica, sisplau, per la fotografia. Una miqueta més endavant, sisplau. Ara el fotògraf és qui mana, recordin. Perfecte, enhorabona. Felicitats. Seguim amb els següents. L'últim grup, que solament són dues persones, Sandra Arroyo Santos i María Eugenia Toro Bobadrín.
Molt bé. Preparem la fotografia. Sense por, avancin-se. A vegades una mica de respecte, això. Enhorabona, felicitats a tots. Doncs ara per seguir us demanaria al senyor Ribó, al senyor Garcia i al senyor Oller que no baixin, sisplau. La resta ens tornarem a veure perquè seguirem fent entrega ara dels... Hem de demanar que pugi també el senyor Juan Antonio Santos, que és vicepresident del col·legi, perquè ara arriba el moment, com dèiem, avui hem de celebrar també que hi ha persones que porten exercint aquesta professió, formant part d'aquesta família des de fa temps. Comencem pels que porten ja 10 anys, aquest 10è aniversari. No sé si us dic 10 anys, una dècada, potser sembla aquí a la cantonada, potser queda lluny. A vegades les referències temporals costen. Deixin-me donar-vos alguns esdeveniments, a veure què ens sembla. Si dius, ostres, 10 anys exercint la professió, això fa molt, això fa poquet. Per exemple, el 2014 va ser l'any, per exemple, en què el rei Joan Carles abdicava en benefici del seu fill. Va ser l'any en què ens deixava, per exemple, el Premi Nobel de Literatura, Gabriel García Márquez, o l'actriu Lauren Bacall. O vostès que potser són més tecnològics, perquè parlem d'una dècada. Era quan Uber aterrava a Espanya o quan Globo es fundava. I ja que abans el senyor Vilanova parlava del futbol, ara els veig a posar a prova. Vostès recorden com va ser l'última Champions del Barça, vull dir, el clàssic? Algú recorda? Era l'any en què vostès es col·legiaven. Era la temporada 2014-2015, és a dir, van ser el 2015. Va ser el triplet. Última pregunta, qui era l'entrenador? Luis Enrique? No. Però va, això era per posar-nos una miqueta a prova. En tot cas, és una dècada de feina. Algunes referències, perquè de vegades les referències temporals són difícils d'ubicar. Ens sembla que tot està aquí mateix i quan mires tot el que ha passat, això vol dir que durant 10 anys han fet vostès molta feina, moltíssima feina. Els animem a que continuïn així i per això ara aquest reconeixement. El Marc té el torn de paraula. Gràcies. Neus Amela Ferrer, Lluís Andreu Riera, Marta Domínguez Ruiz i Laura Espejo Baucells. Vinga, ja en tenim per poder fer la fotografia. En aquest cas, com veuen, són grups de 4 en 4. Enhorabona, felicitats. Seguim. Roger Martín Vallespín, Míriam Qui Serena, Josep Puigvert Ibars, Lluís Josep Rodríguez Poldú. Enhorabona a tots i totes. Si es poden avançar per la fotografia, sisplau. Ho tenim, moltes gràcies. Enhorabona. L'últim grup de 10 anys, que són 3 persones, Amelia Oller Miró, Daniel Ruiz Pérez i Òscar Serrano de la Cruz. Si s'avança per la fotografia, sisplau. Una mica d'una més? Perfecte. Enhorabona, felicitats. Enhorabona als guardonats, doncs ara ens aturarem un moment, demanarem al senyor Enric Oller, sisplau, que es quedi amb nosaltres, la resta poden baixar, és el president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Tarragona, perquè li demanarem que ens adreci unes paraules. Senyor Oller. Endavant. Benvolgudes autoritats. Agraïm la vostra presència en aquesta trobada profesional. Ayer celebramos el pleno del Consejo, por ello hoy nos acompañan todos los presidentes de los colegios de gestores de todo el Estado. Vuestra presencia afianza nuestras relaciones institucionales. Gracias.
Seáis bienvenidos a la milenaria ciudad de Girona y a estas genuinas comarcas de Cataluña, las que más y mejor conservan el espíritu y las tradiciones de nuestro pueblo. Gestores, gestors, companyes, companys, familiars, amics, tot arreu. Heu vingut d'arreu del nostre país. Benvinguts i ben trobats. Sembla que fos ahir i ja fa un any que érem a Castelldefels. Com cada any, tornem a reunir un bon grapat de nous gestors recentment incorporats que aporten la força, la vitalitat a la nostra antiga professió. També ens acompanyen uns quants companys que en van acumulant anys i anys de trajectòria professional. L'enhorabona a tots ells, força i ànims als novells i la consideració que mereixen els que distingim per la seva llarga trajectòria professional, molt sovint tota una vida de dedicació. Nuestra profesión tuvo su razón de ser en la modestia de nuestros ancestrales clientes, personas que precisaban ayuda y nos confiaban su representación en sus relaciones con el poder establecido. 600 años después seguimos siendo necesarios. La complejidad del ordenamiento jurídico y la fluida generación normativa abruman a cualquiera. Son eclécticas y con demasiada frecuencia difíciles de asimilar. Repetimos machaconamente que somos el báculo de pymes, autónomos y ciudadanos en general, porque es cierto. Nuestra capacidad de adaptación nos permite interpretar el entorno y evolucionar a su ritmo. Nos hemos ganado el respeto y la confianza de clientes y administraciones. Somos determinantes en colaboración social y gozamos de gran predicación en la sociedad. A priori, es cierto que la informática ha reducido el papel y las actuaciones presenciales en las administraciones, pero la digitalización y las citas previas, rescoldos indeseados de la pandemia, no han agilizado las farragosas relaciones con la administración. En realidad, no han simplificado sus obligaciones. Quan les aplicacions informàtiques de l'administració pública estaven a les beceroles, lo voy a traducir. Decía que hace más de 30 años, cuando la informática en las administraciones públicas estaba aún en ciernes, apareció con la complicidad del Colegio de Galicia un gestor visionario, José Ramón Carrillo, un apóstol de la informática que predicaba las delicias de informatizar nuestros despachos y los procedimientos de tráfico incardinándonos con la DGT. Años más tarde, un pragmático Alfonso Lluzar, con el equipo informático del Colegio de Cataluña, se empeñó en que se diseñara la arquitectura informática necesaria para digitalizar por completo las tramitaciones ante la DGT. Y ahí estamos. Con todo esto quiero decir que con la creatividad, la innovación y el esfuerzo individual, alentados y amparados por nuestras organizaciones provinciales, avanzamos en comunidad. Me atrevo a afirmar que en nuestro sector somos la profesión que más y mejor se ha digitalizado. Es la única que tiene una encomienda de gestión con la DGT. Es necesario saber distinguir entre encomienda de gestión y convenios de colaboración. No son lo mismo, ni de lejos. No podemos parar de innovar, ni relajarnos, ni estar satisfechos. Debemos seguir avanzando. La quinta generación de gestores administrativos tendrá que subirse al tren de la inteligencia artificial, pues es el progreso tecnológico no descansa. Nadie nos esperarà, i ni el món ni la societat se detendran. Vull creure que en aquesta dinàmica augmentarà la demanda de professionals competents i especialitzats, i allí hi ha d'haver els gestors administratius, sobretot els més joves, que són els que representen l'esdevenidor. Conviene reflexionar que todo esto a título individual sería irrealizable. Sin la implicación activa y el soporte de los colegios no habría sido posible. Nadie debe olvidar que nuestras organizaciones colegiales son una carrera de relevos. Si perseveramos, nada nos parará, pero para ello hemos de ser más, muchos más. He dit, i ho repeteixo, que res ni ningú ens pararà, però també sé que res és fàcil i que hem de ser molts més per disposar d'unes corporacions potents
amb múscul i energia per ser decisius i tenia encara més presència entre les empreses i la societat en general. Moltes gràcies per escoltar-me. Gràcies, senyor Oller. Doncs avancem i perseverem en reconèixer aquesta professió. Ara estem parlant d'aquells companys i companyes que porten 25 anys, un quart de segle exercint. Un quart de segle. Tornant a les referències temporals, pensin que en 25 anys hem tingut fins a 8 presidents de la Generalitat. I quan vostès van començar a exercir, quan es van col·legiar, començava a caminar l'euro, tot i que nosaltres aquí no vam tenir les mans, no el vam poder tocar, diguéssim, fins al 2002. Però perquè vegin el temps que ha passat, la feinada que han fet, així que una vegada més, enhorabona a tota aquesta labor professional magnífica. Ara procedirem a aquest reconeixement i, per tant, necessito també que m'acompanyin aquí a l'escenari el senyor Fernando Santiago, presidente del Consejo General de Colegios de Gestores Administrativos, el senyor Josep Ribó, president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya, el senyor Juan Antonio Santos, vicepresident del Col·legi, i el senyor Jaume Vilanova, president delegat del Col·legi a Girona, que pugin aquí a l'escenari. Perfecte, i el procediment serà el mateix que abans. Tenim el Marc, que és el secretari del Consell, que ens anirà llegint els noms i anirem procedint a aquests reconeixements. Endavant, Marc. Gràcies. Pilar Campdepadrós i Pucurull, Jordi Oliveras Vilallonga, Glòria Castells Girgas, Teresa Gilabert Vila. Enhorabona, si es poden avançar, sisplau, per la fotografia. Perfecte. Enhorabona, felicitats. Seguim amb els següents. Grup de 3, Cristina Domínguez Albiach, Elena Martínez Bonde Petersen i Pere Estanyol Llorigués. Enhorabona. Seguim. I ara, per acabar, l'últim grup de 2, Irma Casals Roig i Montserrat Coll Arenas. Perfecte, tenim enhorabona. Felicitats per la feina i per que continuaran fent. Ara demanaria que es quedi con nosaltres aquí a l'escenari el senyor Fernando Santiago, la resta els convido que tornen al seu seient, sisplau, porque aprovechando que lo tenemos aquí, que es el presidente del Consejo General de Gestores Administrativos de España, queremos conocerle un poco mejor. Sí, sí, que se quede usted y que nos dirija unas palabras. ¿Qué le parece? Tenemos que coger la choleta, adelante. Yo también llevo una. Señor Santiago. Bueno, pues buenos días a las autoridades, presidente del Consejo, presidente del Colegio, al presidente del Colegio de Tarragona también, los compañeros del Pleno, a todos los amigos que estáis aquí. Bueno, ya has hablado de Girona, ya has hablado bien con el consejero, pero para vosotros es fácil, sois de la tierra. Es un poco más complicado para los que venimos de fuera, pero para mí esta zona es muy especial. Cuando yo tenía 20 años fue la primera vez que me aventuré solo con el coche a venir y a conocerla, y precisamente los primeros montes o el primer campo que conocí fue aquí en La Garrocha. También la primera oportunidad me la dieron aquí, en Palamós. Me la dio un gestor ya fallecido, José Suquet Cufiña, ahora está su hijo al frente, Jaume Suquet Ferrer. Ahí también tuve la oportunidad de bañarme en esas calas maravillosas y hacer el cabra tirándome desde una roca que casi me parto la cabeza, pero lo hice. Y como la primera vez nunca se olvida, también tuve la oportunidad de que se llevara mi coche a la grúa por primera vez y tener que pagar la multa. Y esa no la olvidaré nunca. Como veis, es todo bonanzas, incluido esta, porque uno así aprende que cuando se salta la norma
viene la sanción. Y así he aprendido desde entonces a fijarme en todo y a tener más cuidado de lo normal. Como hemos hablado de pasado, pues voy a empezar a parafraseando a Fray Luis de León. Dice, vamos a estar nadie, que era, decíamos ayer, y es que lo que antes nos valía, hoy también nos tiene que seguir valiendo. El año pasado yo conté muchas cosas de los gestores y este año nos sigue valiendo, y eso no significa que no hayamos avanzado. Sin que nadie me pegue, voy a intentar continuar en catalán, doncs francament. Això significa que el camí que va començar a caminar fa algun temps el sigui caminant i que anem a poc recollint els seus fruits. Avui vull compartir amb vosaltres en un parell d'idees. No vull robar-vos molt de temps. La primera idea és la solidesa a la qual els gestors administratius estem recorrent el camí per ocupar el lloc que ens correspon. Som el col·lectiu que millor ha sabut aprofitar els avantatges que ens oferta la tecnologia i també ha sabut entendre com evolucionar. La segunda idea es el carácter social que tiene nuestra profesión. Yo creo que lo he dicho públicamente muchas veces. Conseguir que todos los ciudadanos tengan el acceso a las ayudas del Estado, que tengan el acceso a las ayudas de las comunidades autónomas, a las ayudas de los ayuntamientos o a las ayudas de cualquier otro organismo. Porque eso es lo que se llama un acto de responsabilidad social. Y sin nosotros, sin los gestores administrativos, muchos autónomos, muchos empresarios, por ejemplo, no habrían podido conseguir las subvenciones post-pandemia o no hubieran podido presentar ya los famosos ERTE. Y les cobramos. Algunos dicen, les cobramos. Claro que les cobramos, porque ¿cómo tiene retorno aquel que invierte en marketing social? Lo que pasa es que les cobramos de una manera ágil, de una manera económica, de una manera segura y totalmente comprometidos con el cliente, dejando en segundo plano a nuestra familia y a nuestra propia seguridad sanitaria. Porque ahora es muy fácil hablar del pasado, pero en aquellos tiempos, cuando tocabas un papel, podías morir. Cuando abrías una bolsa, cuando abrías un sobre, podías morir. Eso es lo que pensaba todo el mundo y, sin embargo, los gestores administrativos tocamos los papeles, abrimos las bolsas e hicimos posible que se matricularan los coches, que se presentaran los impuestos y que la organización administrativa de la Generalitat o del Estado siguiera funcionando y que nuestros clientes pudieran seguir cumpliendo con sus obligaciones. Y ahí es donde hemos estado. Somos responsables socialmente y lo mejor es que todavía seguimos trabajando en acercar la administración al ciudadano, para que él pueda ejercitar sus derechos y para que pueda cumplir con sus obligaciones. Coneixeu molts col·lectius com el nostre? Yo creo que no. Hoy por eso quiero terminar compartiendo una frase de Antonio Gaudí con vosotros. La belleza es el resplandor de la verdad. Y como presidente de los gestores administrativos, quiero deciros que estoy muy orgulloso de que la verdad sea con la que todos vosotros trabajáis, sea con la que todos nosotros trabajamos, que es lo que hace que nuestra profesión sea realmente bella. Moltes gràcies i permeteu-me acabar així. Permeteu-me que acabe com acabo sempre. Visca el gestor administratius. Gràcies. Gracias, señor Santiago. De sus palabras, yo creo que el próximo día sin papeles, no fem falta. Vinga, seguim amb aquest últim reconeixement tan especial. Deia el senyor Santiago que aquesta és una professió vella, amb B, però també podem dir vella amb B baixa, perquè hi ha gent que porta molts anys, ara farem el reconeixement a aquests que porten 5 dècades, 50 anys. I per fer-ho, voldria que m'acompanyessin a l'escenari, sisplau, la senyora Eva Jiménez, secretària general del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, el senyor Josep Ribó, el senyor Pau Garcia, que ens acompanyin en aquest moment tan especial, perquè ho dèiem, 5 dècades al peu del canó. Estem parlant d'uns col·legiats, d'unes col·legiades que quan van començar, segurament, no vaja segur, encara escrivien les cartes a mà, feien servir el paper i el llapis, el bolígraf, els ordinadors pràcticament devien ocupar potser habitacions senceres, i quan parlàvem d'allò d'un clic, el clic era un so llavors, no era una acció digital, era un so.
Quantes coses han passat, quantes coses han vist, com ha evolucionat, tot el que han fet, tot el que podem aprendre de la seva experiència, i això és el que avui volem reconèixer. El procediment igual, el Marc llegirà els noms i se'ls donarà aquest reconeixement, així que endavant. Gràcies. Matilde Campàs Castellví, Tomàs Cano Centelles, Alfons Capmany Soler. Felicitats, recordin si es poden girar, sisplau, pel fotògraf per fer la fotografia. No, quedin-se al mig, per favor. Avancin-se una miqueta. Fantàstic. Enhorabona. Felicitats. José Agustín Garriga Caro, Amador Cándido Rosas Outes, José María Teixidor Botiguer. Recordin la fotografia, sisplau, si es poden acostar cap a l'endavant de l'escenari. Fantàstic. Enhorabona. Es nota que ja sou de professió aquí, perquè es coneixen, ja ho veig de fa temps, Doncs bé, ara demanem aquí es veu la tradició i el pes de la professió. Enhorabona, de veritat, a tots els que porten 10 anys, 25 i 50. Ara demanem, sisplau, al senyor Pau Garcia, president del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya, que no abandoni l'escenari, i els altres demanem que tornin al seu seient. Sisplau, perquè ens adrecin unes paraules, senyor Garcia. Bueno, buen día, buenos días. Primero felicitarte porque cada vez hablas mejor el catalán, te vamos a dar un certificado, máximo certificado para que te puedas presentar a posiciones de la Generalitat, porque oye, me maravillas, una pasada, el año pasado ya te tuve que felicitar, este año mucho más, vas mejorando, el año que viene seguro que lo haces todo en catalán, seguro. Bueno, comencem. Benvolguda secretària general de la presidència, membres de les administracions, autoritats, president del Consejo, presidents y compañeros de los colegios de gestores de toda España, president del Col·legi de Tarragona, president delegat de Girona, companys del Consell de les Juntes de Catalunya, benvolguts companys i companyes, amics i amigues. Com a president del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius, en primer lloc vull traslladar la meva felicitació més sincera als professionals que avui rebeu un reconeixement per la vostra trajectòria professional i també per tots aquells que enguany s'han incorporat en aquesta meravellosa professió. La nostra és una professió que es nodreix de persones cada cop més ben formades i això està contribuint notablement al creixement exponencial en forma de reconeixement que rebem per part de l'administració, de les empreses i de la societat en general. Els que sou presents aquí sou l'exemple més evident de la feina ben feta, de la creixent importància que té la nostra professió. Cadascú, des del seu dia a dia, sou també una part fonamental en l'enfortiment de les empreses i de les institucions. En el mundo económico actual, las necesidades de las empresas y de las entidades son cada vez más complejas. Se necesitan profesionales en la gestión administrativa que permitan resolver problemas y poder sacar adelante todos aquellos proyectos con garantías de estar haciendo las cosas bien hechas. Nosotros, los gestores y las gestoras de Cataluña, tenemos que contribuir al crecimiento y al fortalecimiento de las empresas y de las instituciones. Para todos, porque la verdad es que trabajamos para todos. Y siempre digo que su éxito es nuestro éxito. Hoy en día en Cataluña somos más de 1.300 gestores y gestoras, administrativos colegiados, personas muy preparadas que ofrecemos asesoramiento diario a ciudadanos, autónomos, empresas y entidades.
Es por ello que la formación y el bagaje académico de quienes formamos el colectivo es, desde mi punto de vista, la punta de lanza que nos garantiza los resultados de futuro. Y hay una frase que es para mí muy importante, que es esencial, que es estar bien preparados. Quiero aprovechar esta ocasión para poner en valor los esfuerzos que hemos hecho todos en el ámbito de la formación continuada. Asimismo, el acceso a la profesión también es un elemento clave para velar por nuestros intereses y por los estándares de excelencia que queremos alcanzar. Como bien sabéis, el Consell que tengo el honor de presidir es el organismo responsable de otorgar el título de acceso a la profesión en Cataluña juntamente con la Generalitat. Es evidente, a la vista de los resultados, que las dos vías de acceso a la profesión, las pruebas de acceso y los másteres oficiales, se han erigido como garantía de excelencia. Y esperamos que en los próximos años tener muchos más colegiados, y este és l'objectiu del nostre Consell. Avui som un col·lectiu que ens hem guanyat el respecte de la ciutadania i de l'empresariat. Aquesta posició ens l'hem guanyada per l'esforç i el treball de cadascú, però tot va molt ràpid i no ens podem aturar. És per això que em permetreu que subratlli la importància que avui dia tenen l'especialització, la formació continuada i la digitalització. El repte és immens, sens dubte. El nostre col·lectiu, igual que el conjunt de la societat, afronta canvis. Però estic convençut que les bases que estem posant són molt més sòlides i que els gestors i les gestores administratius continuarem donant resposta a la societat amb rigor, convertits en un element essencial del progrés de l'economia del nostre país. No vull finalitzar, Jaume, sense agrair a la delegació de Girona per l'organització de la nostra trobada anual amb aquest marc tan meravellós de la Garrotxa. Moltes gràcies a tots i muchas gracias por haber venido. Gràcies, senyor Garcia. Doncs estem arribant ja al final d'aquest acte institucional del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya. Per acabar, demanaríem la paraula a l'alcalde de la Vall de Bianya, el senyor Santi Reixac. Gràcies. Bé, benvinguts tots a la Vall de Bianya. Moltes gràcies als presidents dels col·legis, de col·legiats, i que m'han invitat avui a poder fer aquest gran honor que per mi és aquesta clausura d'aquest acte institucional de lliurament de títols i galardons del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. Avui hem celebrat no només èxits individuals, sinó també la força i la importància del treball col·lectiu. Cada un dels galardons que hem lliurat representa un compromís amb excel·lència i dedicació i la professionalitat de tots vosaltres que porteu el vostre ofici. Felicitats a tots els guardonats. El vostre esport és un exemple de la nostra comunitat. És gratificant veure com la vostra tasca contribueix al creixement i a la millora dels serveis que oferiu. La vostra professió no només facilita la vida administrativa, sinó que també impulsa el desenvolupament econòmic i social de la nostra societat. Vull agrair a tots els organitzadors d'aquest esdeveniment i a tots els participants. La vostra presència aquí demostra la importància de la unió i la col·laboració. Espero que aquestes converses i connexions continuïn més enllà d'aquesta jornada. Com a alcalde estic convençut que la nostra comunitat es beneficia intensament del vostre treball. Moltes gràcies a tots i molt benvinguts aquí a la Vall de Bianya i de veritat, repeteixo, i a la nostra comarca. Gràcies. Doncs amb les paraules de l'alcalde, del senyor Reixac, acabem aquest acte institucional. Recordin que ara podran gaudir d'un aperitiu previ al dinar a l'exterior. Està plovent, però estaran protegits, estaran a cobert i agraïm aquesta pluja tan necessària. Esperem que hagin tingut una bona estona i ara encara disfrutin més, com deien, de la gastronomia i de l'àpat d'aquí de Cal Enric. Fins una altra i que vagi molt bé. Enhorabona per la feina i a continuar.